El Club Natació Banyoles ha comunicat que enguany no se celebrarà la 12a edició del Triatló Popular per Relleus prevista per al primer cap de setmana de juliol. L'entitat argumenta que, tot i la millora de la situació actual de la pandèmia de la Covid-19, l'esperit social i festiu que té la prova i les limitacions actuals dificulten la seva organització. De fet, ja l'any passat, el context de crisi sanitària va obligar a suspendre aquesta cita esportiva organitzada conjuntament pel Club Natació Banyoles i l'àrea d'esports de l'Ajuntament i que es diferencia de la resta de proves de triatló que la capital del Pla de l'Estany acull durant l'any pel seu caràcter marcadament popular. En aquest sentit, és precisament el contrapunt festiu a un calendari ple de proves competitives amb triatletes de nivell. Una prova pensada per a grups d'amics o famílies que possiblement siguin esportistes ocasionals o amateurs i que prioritzin la diversió. Més enllà de la competició, el que es vol és que els participants s'ho passin bé practicant esport. A la Triatló Popular per Relleus hi participen equips de 3 persones i cada una se centra en una de les modalitats de la triatló. Les distàncies acostumen a ser assequibles i els participants han de cobrir 1.000 metres de natació, recórrer 13 quilòmetres en bicicleta i fer uns 7 quilòmetres de curs a peu. Al final de l'esdeveniment es premien totes les categories i, per reforçar el caire popular de la prova, s'acostuma a organitzar un petit final de festa amb música en directe. La darrera edició de la Triatló Popular per Relleus es va celebrar l'estiu del 2019. Des del Club Natació Banyoles ja s'ha anunciat que s'està treballant per preparar l'edició de l'any vinent perquè tothom en pugui gaudir de nou.